on acudimos al Palau de Congressos de València, que reunís 1.500 directius de les empreses més importants d'Espanya. Segons l'escenari elegit pel president del govern, per Mariano Rajoy, per a parlar de la marxa i de les previsions de l'economia del nostre país en la inauguració, a la qual ha assistit amb el cap del Consell, amb Alberto Fabra. Letícia López, Palau de Congressos de València. Letícia, quines han sigut les claus del discurs de Rajoy? Maribel, Mariano Rajoy ha inaugurat, acompanyat pel president de la Generalitat, este congrés amb un discurs qualificat tant pels empresaris com pels organitzadors com a un discurs esperançador. I és que s'ha mostrat convençut que Espanya eixirà de la crisi i que tornarà a créixer en 2014. Però per aconseguir-ho ha assegurat que és fonamental la col·laboració dels empresaris i també posar en marxa mesures difícils però necessàries, reformes estructurals per a resoldre el dèficit i que torni a fluir el crèdit. Mariano Rajoy també ha fet una fèrrea defensa del corredor mediterrani i també ha destacat el dificilíssim treball que assegura estan fent les comunitats autònomes. El president del govern espanyol també ha anunciat que en breu es presentarà una estratègia per a l'ocupació juvenil. A les 11 menys quart del matí ha arribat al Palau de Congressos el president del govern. Acompanyat en tot moment pel president de la Generalitat, Alberto Fabra, i la resta d'autoritats, Mariano Rajoy no ha volgut faltar a esta cita amb la comunitat valenciana i amb els 1.500 directius que participen en este congrés. El president del govern i el cap del Consell han encapçalat esta inauguració. En el seu discurs, referències de Mariano Rajoy a les necessitats i les reivindicacions de la comunitat valenciana, com ara el corredor mediterrani. Una infraestructura hecha para durar y para servir de plataforma de relanzamiento de la economía, el corredor mediterráneo. Una iniciativa de primera categoría a la altura de las demandas de nuestros emprendedores que compiten con éxito creciente en un mundo cada vez más interconectado y en una Europa sin fronteras. Rajoy ha destacat que la comunitat valenciana, com ara la resta d'autonomies i el govern central, estan prenent decisions amb valentia i responsabilitat, un esforç que demanen els ciutadans i que ja està donant els seus fruits. No caben remedios fáciles, medidas milagreras ni atajos inútiles. Lo que se precisa es acierto en el rumbo y constancia en el timón para mantenerlo. Nada más lejos de mi intención que pecar de optimismo. La situación aún es muy grave y el esfuerzo por realizar todavía es muy elevado, pero disponemos de algunos datos positivos que demuestran que se están corrigiendo nuestros tradicionales desequilibrios y que eso además se está haciendo a buen ritmo. Si no somos capaces de reducir el déficit y conseguir un equilibrio en nuestras cuentas públicas, todo lo demás se vendrá abajo y la economía española volverá a crecer en el año 2014. Pero eso no significa que nuestra tarea esté cumplida. Queda por delante una larga senda de reformas. Pero si no nos dejamos abatir por el desánimo, estoy convencido de que alcanzaremos la meta. El president ha reiterat que amb l'esforç dels empresaris i dels ciutadans i la determinació del govern, Espanya eixirà de la crisi. I amb este discurs inaugurava Mariano Rajoy este segon Congrés Nacional de Directius, però poc abans així el Palau de Congressos de València ha mantingut una reunió amb el president de la Generalitat, Alberto Fabra, i l'alcaldessa de València, Rita Barberà, una trobada privada que s'ha allargat per més d'una hora en què s'han abordat qüestions prioritàries per a la comunitat valenciana, com ara el finançament o la necessitat d'un corredor mediterrani.